Buen día y buen año a todos. Buena referencia al espíritu del 45. Espero que este espíritu del 45, ojalá, fuera el espíritu de la socialdemocracia europea, que ahora me parece que no és exactament així, però bona referència. Dit això, avui venim a debatre sobre un seguit de modificacions dins de l'àmbit de subsidis, de prestacions d'atur i de la seguretat social. No es tracta de cap canvi revolucionari, però sí que trobem aspectes molt importants. I ho són perquè qualsevol canvi, quan afecta el més bàsic, a les persones, que és el seu salari, es converteix en important. Estem parlant de condicions de vida de les persones que pitjor ho estan passant en la nostra societat. Estem parlant del seu accés al menjar, a l'habitatge, a la llum. Per tant, no podem frivolitzar com fa la dreta, com fa moltíssima gent, com fan alguns que menyspreen els ajuts i parlen de paguetes. És insultar la intel·ligència, és insultar a aquesta gent afirmar que cobrar per malviure desincentiva a la gent per anar a treballar. És insultar i és ridícul dir que cobrar 500 euros desincentiva a anar a treballar. Sisplau, estem parlant de 500 euros. 500 euros no treuen a ningú de la pobresa ni de la misèria. Estem davant d'un estat on el preu mitjà del lloguer sobrepassa, si parlem de molts jocs, els 1.000 euros. A molts jocs quasi no arriba, però quasi 1.000 euros i a molts els sobrepassa. Estem parlant del mateix en les hipoteques, que són hipoteques que van a vegades 1.000 euros o més o quasi s'acosten als 1.000 euros. És a dir, que no estem parlant aquí de cap caprici ni de cap cosa. En tot cas, diríem que és una quantitat insuficient per viure. Doncs bé, en aquest estat, si et quedes a l'atur i no tens cap prestació contributiva, resulta que et toca sobreviure amb 480 euros al mes. 480 euros i amb aquests diners no es pot pagar un pis, com tots sabem, fins i tot potser a vegades costa pagar una habitació. Parlem doncs d'un Real Decret Llei, per nosaltres insuficient, malgrat necessari, per diferents raons. I un exemple podria ser, per exemple, que la durada del permís de lactància depèn del nombre de pares o mares que tingui el nen. Si en tenen dos, tenen més drets que si en tenen un. Coses a millorar. Podem afirmar, doncs, que malgrat la importància d'aquest Real Decret, crec que es pot anar una mica més enllà i esperem fer-ho en la tramitació parlamentària. Ara bé, la realitat és que alguns dels que cobraven 480 euros passen a cobrar entre 60 i 90 euros al mes. I això és molt important, en quantitats tan baixes. Això és molt important, no es pot frivolitzar amb aquest tema d'aquí. I també és important que alguns que no tenien dret perquè tenien menys de 45 anys doncs ara puguin accedir a aquest subsidi. Com també és molt important i està molt bé que alguns que perdien el subsidi ara quan troben una petita feineta puguin seguir compaginant el subsidi amb aquesta petita feineta temporal i parcial. Això està bé, això està bé. Però no ens enganyem, continuen sent unes quantitats insuficients per viure i no és un Real Decret ni revolucionari, però no es pot negar que és molt important. A vegades la vida pot dependre d'aquests 90 euros. A vegades la vida pot dependre d'aquests 90 euros de pujada. Malauradament és així. No és una misèria per la gent que estem parlant. Una cosa similar passa amb els permisos de lactància. No se soluciona el greuge comparatiu que pateixen els infants de famílies monoparentals, però almenys es garanteix per llei la possibilitat d'acumular els permisos de lactància. Això també està molt bé i a més ja no depèn de la negociació col·lectiva, com deia la ministra, no? Malgrat tot, dèiem, i aspectes positius ja els han dit clarament la gent que m'ha precedit, però un molt important, per m'oblidava, és l'aspecte de la prioritat del conveni autonòmic. Però nosaltres no seria el conveni autonòmic, seria el conveni nacional. El fet de potenciar la negociació col·lectiva, això fa, i a més si és a millor, això fa que tot pugi a l'alça. Entrem en una espiral cap amunt, no cap avall. Això és molt interessant i molt valorat per l'esquerra independentista del nostre país. És a dir, els sindicats catalans, si ara poden arrabassar millors condicions, seran incorporades immediatament malgrat el que es faci a la resta de l'Estat. I això és una espiral, com deia abans, que va cap amunt. En conclusió, donarem suport a aquest text perquè hi ha millores que no podem deixar escapar, però com passa molt sovint, aquesta iniciativa del govern ens deixa també algunes coses en el tinter i en primer lloc ha quedat, per exemple, fora la remuneració del permís parental. Clama al cel que es creï un dret i en canvi aquest dret no sigui pagat perquè llavors aquest dret és difícil que es pugui exercir per segons quines persones. I potser la cosa més inacceptable i que combatrem més fortament en la tramitació parlamentària és la cotització a efectes de jubilació dels qui perceben el subsidi majors de 52 anys. Jo no sé si és Calviño, si és Brussel·les o qui sigui, però està clar que els qui no tenen feina passats els 52 anys i cobren 480 euros al mes, si passen a cotitzar de 125 a 100,
és un empitjorament de les condicions laborals. És a dir, no crec que igual que pujar 90 euros és una millora, doncs jo crec que baixar la cotització de cara al futur amb salaris baixos no és una millora, en tot cas és una retallada, no? I el bo que té aquesta vegada és que es pot intentar canviar, i ho intentarem canviar i ho combatrem en la tramitació parlamentària, no? Perquè aquest cop, i aquí deixin fer una crítica, ja saben que tinc una espina clavada, aquest cop, a diferència del que va succeir la reforma laboral, hi ha tramitació parlamentària, podem fer esmenes, hi ha un canvi que tant de bo sigui així tota la legislatura i això crec que és bo, no? Així que valorem molt positivament el canvi de tarannà d'aquest govern en els Reals Decrets Llei que siguin també tramitació parlamentària. L'únic que sí que demanarem és més temps, perquè sempre anem a correcuita i sempre quan arriba el Nadal jo ja tremolo perquè cada que és un 20 de desembre, un 19 de desembre doncs comencen a vindre reals decrets lleis que tens molt poc temps per poder fer un estudi, a més quan són òmnibus, no? Dit això, doncs, com deia abans, votarem a favor d'aquest real decret llei i això no vol dir que les coses que no estem d'acord, que penso que en el fons no estem d'acord, intentem millorar-les entre tots plegats. Moltes gràcies i bon any a tothom. Gràcies.